Són experiències reals per a combatre xifres com que 6 de cada 10 municipis de l'estat espanyol està en risc de desaparèixer. Només a les comarques del nord, més de 100 pobles de menys de 3.000 habitants necessiten un pla urgent contra el despoblament. Per això ja s'estan posant en pràctica projectes per a frenar l'èxode de la gent jove. Per exemple, el Medic Serviu, una iniciativa veïnal que busca alternatives econòmiques, socials i culturals per a dinamitzar este poble de l'Alt Palància. Una altra proposta funciona també a la Mata de Morella, on famílies de 12 nacionalitats estan donant vida al poble. Professors de la Universitat Jaume I estan implicats en esta nova ruralitat. De fer tornar a la joventut als municipis, i això sols serà possible si realment els pobles estan preparats per a rebre a la joventut. I quan parlem de rebre'ls, estem parlant d'oferir-los un habitatge en condicions. En el Fòrum de Belloc s'ha parlat a més dels micropobles en terres de Lleida o d'Aragó, una iniciativa de turisme rural per atraure turistes que van en caravana, o les terres d'Altes d'Escòcia, que han creat una xarxa d'universitats a distància perquè la gent jove no abandoni les zones rurals.